La fira arranca l'any 1346 amb el privilegi atorgat pel rei Pere el Cerimoniós al seu nebot Alfons Roger de Llúria per a celebrar-la per Sant Miquel. En 1671, la data de la fira es trasllada cap a l'1 de novembre. L'epicentre de la fira es concentrava a l'actual plaça del Pla de la Font. En 1755 es produeix una important expansió i en 1768 es qualifica com la fira més important del Regne de València. En 1778 acollia un total de 370 parades. En 1795 es coneix de manera oficial com la Fira de Tots Sants de Cocentaina. En la primera meitat del segle XIX, la fira es paralitza a causa d'epidèmies, guerres i collites desastroses. A finals del segle XIX, s'incrementa la importància de la fira i es consolida. A principis del segle XX, la fira comença a diversificar-se amb animals, productes típics de la terra i joguines. Naix el tradicional esmorzar de fira el dia 1 de novembre al Pla de la Font. Als anys 60 es crea la Fira de Maquinària Agrícola i Industrial. En 1973 naix el logotip. En la dècada dels anys 90 comencen a realitzar-se una sèrie d'exposicions d'escultura, pintura i bonsais. En el 650 aniversari de la fira s'amplia amb un mercat àrab al barri del Raval. En 2007 arriba la declaració d'interès turístic autonòmic i en 2012 la d'interès turístic nacional. En 2017 la fira amplia la seva superfície en 10.000 metres quadrats en direcció a l'Avinguda del País Valencià. En octubre de 2018, la Fira de Cocentaina és la primera declarada bé d'interès cultural i immaterial pel seu arrelament social, l'originalitat i la varietat que representa. En abril de 2019, la fira és declarada d'interès turístic internacional i passa a ser la primera fira comercial en obtenir aquesta distinció. Hem arribat fins ací a través de segles reblits d'epidèmies, de guerres, de conflictes socials, èpoques de pau i de progrés. Tanmateix, i sobretot, la fira continua gràcies a la voluntat decidida d'un poble amb caràcter dinàmic i emprenedor que, sense oblidar el seu passat, es sent orgullós de la seva terra i de les seues tradicions, de manera que encara al futur amb satisfacció i confiança.